Jo sóc el Josep, la meva dona l'Anna, vivim en aquesta casa des de fa 15 anys, juntament amb la nostra filla gran, la Martina, i la nostra filla petita, la Clàudia. Doncs volem vendre aquesta casa en aquest moment perquè ens trobem en un moment vital que hem decidit emprendre el nostre propi projecte. Construir una vivenda a la nostra mida, malgrat que aquesta casa ens ha donat tot el que hem buscat durant aquests 15 anys, i hem decidit fer un Mont Penedès perquè creiem que els valors que tenen, la qualitat, els petits detalls, l'exclusivitat, són valors que nosaltres compartim i que també casen molt amb la nostra casa i creiem que pot ser un bon tàndem. Doncs la nostra estança preferida, suposo que la meva concretament, a mi m'agrada molt la terrassa que tenim a baix de tot, on tenim una barbacoa. És el dia on ens canviem una mica els rols. Els dos som molt de cuinar, però aquell dia la barbacoa me l'assigno una mica jo. Jo no en tinc una preferida, però aquesta terrassa és una d'elles, doncs perquè tenim aquest racó on estem sopant a la fresca, al vespre, sempre posem una piscina, els hi hem passat la majoria de vespres de tots els estius, és molt privada, no et veu ningú, però a casa tinc racons que sempre m'han emocionat molt, per exemple el balconet del menjador, quan hi ha el toldo tirat entre el sol de primavera amb les flors, a mi sempre m'ha emocionat. Doncs el millor record, sens dubte, és el naixement de les nostres filles i veure-les créixer durant el dia a dia. Els futurs propietaris de la casa diríem que és una gran casa, no perquè sigui la nostra, sinó perquè així ho sentim, és àmplia, lluminosa, tranquil·la, tens espais per tot, però a sobre a la zona, a la vorera del davant tens 2 escoles, una guarderia, a 5 minuts tens 2 instituts, tens l'estació de tren a 10 minuts, al centre a 10 minuts. Àrees comercials molt properes, farmàcies. I no sé, et dona quasi tot el que puguis necessitar, perquè en un moment tens tot el que necessites. I per la nostra família ha sigut una bona zona, no? Sempre tant quan érem solters, com quan ja hem anat tenint les criatures, com ara que som molt grans. És una casa que sempre hem anat cuidant. Ara ja hem decidit marxar d'aquesta casa, però constantment hem estat fent renovacions, innovacions com són plaques solars, millores d'aluminis, toldos, mosquiteres. En general, donar-li el carinyo que necessita una casa com aquesta i crec que fins on hem pogut i crec que li hem donat.